La Volcano Límits torna a presentar-se a les Planes d'Hostoles com una de les curses més importants a nivell comarcal. Aquesta prova de BTT de muntanya ha passat per diverses fases, des de la seva creació, el 2013 a la Vall d'en Bas. Després d'estar a punt de desaparèixer, el Nan Oliveres Team, amb la col·laboració de l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles, han tornat a agafar les rendes de la cursa. L'objectiu d'aquesta 8a edició és tornar a situar-la com un referent i, de moment, ho està aconseguint, ja que porta més de 200 participants. L'Ajuntament de les Planes ens va proposar d'ajudar i de col·laborar per recuperar la Volcano Límits, que era una cursa de BTT, una marxa popular molt important aquí a la comarca, i de seguida vam dir que sí. A més, tenim molts atletes de l'equip que són de les Planes que ens han ajudat molt, i tot el que sigui ajudar l'esport aquí de la Garrotxa, de promoure l'esport, del jovent i tot, ens fa molta il·lusió. La Volcano Límits busca posar a prova les habilitats dels participants sobre la bicicleta. Per fer-ho hi haurà dos recorreguts. Per un costat, la Volcano Límits Marathon, de 45 quilòmetres amb desnivells de 1.500 metres positius i diversos trams de dificultat important. Per altra banda, hi haurà la Volcano Límits Sprint, de 25 quilòmetres amb 750 metres de desnivell positiu i que pretén ser més assequible. Ja són més de 200 persones que s'han inscrit a la 8a edició d'aquesta prova, i les que encara no ho han fet tindran temps fins aquest divendres. Volcano Límits és una marxa popular, tenim dues distàncies, la distància sprint, que són de 20 quilòmetres, i la distància marató, que són de 40 quilòmetres, i la distància sprint, que són 20 quilòmetres, són molt fàcils, corriols i tot pista apta per a tothom, gent que es vol iniciar, gent que la vol fer amb la família o amb amics, i sí que la distància marató és per gent ja més experta, que volen anar a descobrir camins i corriols més complicats aquí a la Garrotxa, que al final és un plaer tot el que tenim aquí. La BTT de les Planes d'Hostoles començarà el dissabte amb la recollida de dorsals entre les 5 i les 7 de la tarda al pavelló del poble. La prova et donarà el tret de sortida el diumenge a les 9 del matí des de la mateixa ubicació.